Doncs comencem. Soc el Marc Santís, bona tarda, de la Federació Catalana de Rugby, i aquest vespre us faré de moderador. Benvinguts al webinar dedicat a la Melé. Aquesta sessió tindrem com a ponent el Marc Riera del CAP. Perdó. Per facilitar el funcionament de la sessió us demanem que apagueu les càmeres i els micros i si voleu fer alguna pregunta feu pel xat. Avui concentrarem totes les preguntes al final de la sessió perquè és una mica més complicat el tema de la Melé. Què tal, Marc? Com estàs? Doncs molt bé, aquí preparat per lidiar amb el tema de la Melé, que sempre dona moltes alegries. No sé si avui l'encertem massa, perquè, com sempre, cada 3 o 4 anys diuen que es volen carregar la Melé. Avui és el dia que toca carregar-se la Melé un altre cop. Aviam, si el Covid no se la carga, no se la va cargar nadie, ¿vale? Sí que estem pendents, han sortit algunes coses a nivell de notícies que potser pel tema del coronavirus reformulaven algun reglament, sobretot a nivell de no fer repetir masses melés, però de moment ho està World Rugby estudiant. Però bueno, no ens estranya que aquesta temporada hi hagi alguna restricció d'aquest tipus. Esperem que no. Tu mateix. Molt bé, doncs ja comencem la sessió. Avui no tenim noves directrius a nivell de World Rugby sobre la Melé. No hi ha res nou, no hi ha cap canvi de reglament ni cap cosa nova. Aleshores, aprofitarem per parlar més aviat de com els àrbits interpretem les melés i que us serveixi a vosaltres com a entrenadors per tenir el nostre punt de vista sobre com afrontem les melés i que us pugui servir per entendre com són les nostres decisions i saber veure amb què podreu ajudar o no al desenvolupament del partit i dels jugadors. Seria una miqueta una part més de reflexió total. Jo faré 3 coses. Primer faré una petita reflexió sobre com veig la Melé ara mateix. Després us explicaré tot com formem els àrbitres i en què ens fixem perquè tingueu en compte. I, per últim, una miqueta, unes conclusions. Us demanaré una miqueta la vostra col·laboració perquè la Melé vagi millor per tots. Seria una miqueta el perfil de la sessió. Doncs començo i ens n'anem cap a quina és la realitat ara de la Melé. Una miqueta com estan desenvolupant-se ara les melés a nivell general i també aquí a Catalunya. Ens centrarem més en el que passa a Catalunya i espero a veure si tindrem el mateix punt de vista o no. El que està clar és que tothom, segons és com mires una melé, la veu de la seva manera. Tant els espectadors com els entrenadors, com nosaltres els àrbitres, la veiem des d'un punt de vista. I això, si aquests punts de vista són totalment diferents i veiem coses diferents, farà que la melé generi un problema. Perquè el que nosaltres entenem que és correcte, potser per un altre no. I aleshores crec que és important fer una feina d'intentar veure en comú les mateixes coses, perquè ens ajudarà a entendre's entre nosaltres i a millorar al final la melé i el rugby. Jo el primer que dic, la melé és un espectacle. Segur que hi ha gent que diu que sí i hi ha gent que diu que no. El que està clar és que una bona situació de melé, una bona melé, 2 equips empenyent per disputar la pilota per guanyar-la, és un dels trets essencials i característics del rugby i no l'hauríem de perdre. Per desgràcia, per A o per B, aquestes melés a vegades es tornen molt avorrides i fan que el partit entri en uns moments d'avorriment, sobretot pels que hem sigut 3/4, però aquestes sessions, i ho veiem en partits internacionals, com aquí a Catalunya, melés i repeticions, i ara s'aixequen i no sabem el que passa i tal, el que volem és que la pilota corri. Volem que la melé es disputi, que la melé es jugui, que tingui el seu encant, però no que ens morim allà amb una melé minuts i minuts i minuts. Aleshores, són un espectacle, m'ho deixo una mica a l'aire. El tema que més ens preocupa a nivell d'àrbits és la seguretat. La pregunta és, són les nostres melés segures? Hem de fer tot el possible perquè ho siguin, perquè al final, com a
federació, si els partes de lesions i alguns que són en melé sumen, doncs cada cop haurem de pagar la llicència més cara. I tant aquí com a nivell de World Rugby, la seguretat és un dels punts forts que sempre hem de tenir en compte. Aleshores, la pregunta que jo em faria és, són les nostres melés segures? Jo crec que en el temps s'ha guanyat, són més segures, però no hem de desistir i seguir, intentar que hi hagi zero riscos i reduir al màxim les lesions que es poden donar en aquest àmbit. Aquí jo entraria una miqueta amb si les tècniques que utilitzen els jugadors són les correctes. Si una melé està ben feta, no té per què suposar un risc. Però si hi ha tècniques o males posicions dels jugadors, doncs el risc augmenta. I això hem de veure si és que els jugadors no estan prou formats o no se'ls ha ensenyat bé o els àrbitres no complim amb el que ens toca. Aleshores, és un tema, crec, molt important. Quina és aquesta formació? Vull dir, ens estem formant bé tots per encarar les melés? Aquesta és una pregunta i crec que ara aquest temps de pausa ens va bé tots per formar-nos i dedicar més temps a aquesta formació, que sé que com a entrenadors ho feu, nosaltres com a àrbitres també. No hi ha més que aquest és un esport que cada dia es reinventa i necessitem estar a l'última i veure les tècniques que surten noves i el reglament com canvia i això requereix una voluntat, un compromís de tots els involucrats per seguir-se formant. No val allò de, no, jo ja en mi època me lo sabia todo, però és que ha evolucionat moltíssim i hem de seguir formar-nos en el temps. A nivell d'arbitratge també fem autocrítica i un dels temes és si les melés s'entén el que arbitrem a les melés i aquí a vegades fallem i no s'entén el que arbitrem i això genera més frustració i és un tema que hem d'arreglar els àrbitres. El que deia del punt en comú, de la visió en comú de tots. Si tothom detecta una falta clara, la veiem, els espectadors, els jugadors, els entrenadors i l'àrbit no la pita, tenim un problema. O si hi ha alguna sanció que no és important i la melé s'està disputant i l'àrbit pita aquesta falta menor que no té cap incidència, doncs tampoc s'entén. Això fa que a vegades l'arbitratge no s'entengui, és una situació difícil, però hem de fer el màxim per intentar que s'entenguin les nostres decisions. I en part per això ve tota aquesta xerrada. Al final, si us adoneu, la melé acaba convertint-se en un problema global perquè cap pot solucionar-lo sol. Si entre tots no hi posem de la nostra part, és molt difícil que algú arribi i digui jo arreglo la melé. No. Requereix l'esforç de tots i serà una mica les conclusions al final, que necessitem que tothom aporti de la seva part per fer que les melés siguin un espectacle, siguin segures, els jugadors vagin amb bona tècnica i els àrbitres entenguin i arbitrin el que toca. Potenciar els equips que guanyen la pilota de manera correcta i penalitzant el que posa en risc la salut dels jugadors o que no es deixa guanyar d'una forma correcta. Passem a el que serien com els àrbitres veiem les melés i una miqueta a quins objectius ens marcaríem nosaltres de cara a enfocar les melés. El primer punt és indiscutible, és la seguretat. Vull dir, nosaltres tenim una responsabilitat i és que les melés siguin segures. Però tenim la nostra responsabilitat fins a cert punt. Però hem de fer el màxim possible perquè aquestes melés siguin segures. El segon punt seria que sigui per una disputa justa. Nosaltres, com a àrbitres, hem de garantir això, que les melés siguin segures i que la pilota es disputi d'una manera justa. Després desenvoluparé tots els punts. Hi ha la seqüència d'entrada a la melé que, com a àrbitres, l'hem de fer correctament. I és on més formació hi posem, perquè si una seqüència d'entrada és correcta, segurament la melé té més números que acabi bé. Si la seqüència d'entrada ja no està ben feta, és molt possible que aquella melé acabi a baix, acabi a terra o d'una manera incorrecta.
I per últim, com a àrbitres, un punt més enllà, hem d'entendre la melee, no? La filosofia, què implica la melee. És una fase del joc molt característica i hem d'entendre quines lluites hi ha a cada melee, no? I respectar-les. Això ho desenvoluparé ara. A nivell de seguretat, sobretot, primer és allò de más vale prevenir que curar. Aleshores, hi ha tota una sèrie de decisions que com a àrbitres hem de prendre per ajudar a reduir les potencials situacions de risc. N'hi ha de molt tipus. Una primera seria saber veure a nivell de les posicions corporals i els agarres preses, serien els agarres dels jugadors que ja et poden indicar si aquella melee anirà bé, es desenvoluparà bé o malament. És una qüestió de tècnica, de saber veure, si un jugador ja es col·loca malament, ostres, haurem de prendre una decisió o ja saber detectar per què acabarà passant. És una miqueta una prevenció, poder parar-ho per si veiem que va a més, però saber-ho detectar. Després, també, tot i que els jugadors ho facin bé, ens podem trobar amb diferències de nivell. Què vull dir amb això? Doncs que a vegades un equip és molt superior a un altre i volguem fer-ho els dos equips correctament, però es pot posar en una situació d'inseguretat per aquesta diferència de nivell. I aquí l'àrbitre, clar, ha de trobar un punt d'equilibri entre permetre el joc però no deixar de banda la seguretat. Però no és culpa de l'àrbitre que un equip sigui millor que un altre, o sigui més poderós. Però aquí podem fer fins a cert punt, però hem de ser conscients que quan hi ha aquesta diferència, doncs a vegades, si és molt aplastant, a vegades és que ens convé dir que, escolta, no hi ha disputa de la melee perquè això pot acabar malament. I són decisions que has de prendre, que no és fàcil, però que és important. No només entre equips, sinó a vegades entre jugadors. Pot haver-hi un molt fort, un 3 molt fluix, i això ja et genera un problema a cada melee. L'àrbit no és l'entrenador ni ha de fer l'entrenador. I hem d'aprendre a solucionar aquestes situacions. Després hi ha tot un tema de reglament. El reglament és el que és i ens l'hem de saber. I ell ja preveu situacions en què no es pot jugar, per exemple, les melee sense disputa. Si un equip no porta 3 primeres línies i pel nostre reglament de competició tot el que seria menys divisió d'honor masculina i primera i sub-18 de primera, no fa que les melees no es disputin. Podria començar el partit. O si durant el partit es lesionen pilars i hem de continuar, però no hi ha suficients primeres línies, les melees no es poden disputar. I això és important que com a àrbits no ho fallem. Jo tinc constància d'un any, de fa un parell d'anys, que un partit es va jugar amb un equip amb melees disputades quan només tenia 2 primeres línies. Això és un error molt greu, molt greu. I ho hem d'evitar. També a nivell de reglament sub-19, en categories de formació, ja el reglament especifica unes situacions en què la melee hi ha unes diferències de reglament, es val empènyer més de 1,5 metres, el gir fins a 45 graus, quan la pilota està al buit de jugar, totes aquestes coses les hem d'aplicar i a vegades ens pot passar que venim de pitar sènior, passem a un sub-19 i ens oblidem de certes coses. I això és important que les tinguem molt, molt clares. Nosaltres el reglament ens l'hem de saber, però no només nosaltres. I hem de detectar aquestes situacions que si no ens emparem en el reglament ens pot complicar, sobretot en temes de seguretat. L'altre seria detectar faltes clares i òbvies. Això seria sobretot les que afecten a nivell de seguretat. Si veiem accions són molt clares i van contra la seguretat dels jugadors, com a àrbitres, és impensable que les deixem passar. Aleshores, hem de fer un esforç en saber detectar aquestes situacions. Les més evidents són els enfonsaments. A vegades és difícil saber qui ha enfonsat, però hem de buscar la nostra atenció en aquest punt. Quan s'està disputant la melee, intentar veure si anirà cap a baix, el que us deia abans, les posicions corporals i els agarres, tu pots detectar i pots veure qui acaba enfonsant la melee. Seria un dels punts importants com a àrbitres poder saber sempre qui enfonsa. No és gens fàcil,
però nosaltres intentem formar perquè sapiguem què passa a les melés. L'altre seria detectar tot el que són empentes en angle, quan es creuen els pilars, per fer pressió sobre el talonador o quan empenyen cap a dalt, que són també situacions que poden acabar sent motiu de lesió, i és això, és saber-ho detectar. I per últim, quan hi ha girs, els que són incorrectes, girar és correcte, però si ho faig incorrectament i és molt ràpid, pot acabar sent una situació perillosa perquè un equip no s'espera el gir i pot acabar caient. Aleshores, els que són incorrectes els hem de saber veure i sancionar com toca. Anem a veure 3 clips molt fàcils. És el que ens ha enviat World Rugby per saber detectar, perquè veieu un exemple del que estan dient a nivell de seguretat, com s'agafen, qui és el jugador que va cap a baix. Ara ens centrem sobretot en els que enfonsen, els piliers, i us els poso molt ràpid. Ara veureu la repetició amb la càmera de l'àrbitre, molt clarament com el jugador blanc perdrà l'agarre i provoca que la melé s'enfonsi. Deixa anar i cauen. Falta clara del número 1, per tant, s'ha de sancionar. La segona és el número 3, el jugador blau. Artemiev, proprio Artemiev al termine della partita consegnerà la propria maglia al Museo del Rugby, ideato e voluto da Corrado Mattoccia, che è ad Artena, vicino Roma, una collezione di... Veureu ara amb la repetició com el jugador, aquest agarre, aquest colze cap a dalt, pot ser indicatiu que sigui el jugador el que vol enfonsar la melé. En aquestes situacions que costa a vegades de veure, però això pot ser un indicatiu per saber qui és el jugador que està forçant l'altre cap a baix. Anem amb el tercer. Veureu l'agarre, com ara aquí el blau, el número 3, és el que no deixa agafar bé l'altre i el provoca a fer anar cap a baix. Situació perillosa, hauria de ser com de càstig. Aquí el mateix, veurem el jugador blanc, com aixeca el colze i és indicatiu que fa força cap a baix per fer que el seu oponent no pugui disputar bé. El tercer es queixa que l'altre s'ha deixat anar, però la primera falta és del blanc. I aquí la posició, veureu a la repetició, la posició del pilar és incorrecta i és el que provoca l'enfonsació. I veureu com l'agarre és totalment tirant cap a baix. Got to the point where even I was quite cynical and I was looking forward to seeing someone wearing glasses. La seva posició és cap a baix i amb la força del braç, aquí no hauríem de seguir. Jo avui, ja ho hem dit abans, no faig una classe de tècnica de melé ni res. Això simplement són els vídeos que ens passa World Rugby per dir, mireu, això és falta per aquest tipus i això és falta per l'altre. Jo no vull generar debat sobre què estem fent els piliers. Anem sobre la disputa justa. Com hem dit abans, l'àrbitre ha de garantir que la melé és un punt de reinici del joc en què es dona la pilota a un equip però no se li regala. Hi ha un moment en què la pilota s'ha de poder disputar entre els dos. Jo tinc la introducció, però l'altre equip me la pot guanyar. És una mica la gràcia d'aquest esport, que és que la pilota sempre està en possibilitat de disputar-se. I hem de garantir com a àrbits que hi hagi aquesta disputa i després que sigui justa. El primer punt, crec, més important és que els equips empenyin recte. Si els equips empenyen recte, aquesta disputa serà com ens marca el reglament, serà justa. Quan això ja no es compleix és quan venen la majoria de faltes. Si tots els equips, tots els jugadors i jugadores a la melé empenyessin recte, estic convençut que es reduirien moltíssim les possibles faltes i problemes de seguretat. Tot comença quan ja no empenyem recte, anem de costat, cap amunt, cap avall. Aquest seria un punt important a tenir en compte i és el que hem de buscar com a àrbitres. Però
al final el que acaba empenyent és el jugador o jugadora. Nosaltres no podem dir-li com he d'empènyer. Nosaltres només podem sancionar o advertir, poca cosa més podem fer. El que acaba decidint com fer-ho és el jugador i potser per ordres o no de l'entrenador. Després hi ha un tema a nivell de reglament, el que és la introducció al talonatge. La introducció que durant anys ha sigut un cavalló de batalla perquè no hi havia manera, perquè eren molt parcials. Ara ja s'ha establert que el mig de melee pot estar una miqueta més en línia amb els ombros, ja pot fer aquest pam cap al seu camp, però igualment l'ha de ficar recte. No podem tolerar introduccions directament als peus dels segones. Al final, la solució que s'ha optat és que l'equip que talona té l'obligació d'aixecar el peu al talonador per talonar i aquest és el punt que permet la disputa justa, que és que l'altre equip es dedica a empènyer. I aquest desequilibri que té l'equip que introdueix en aixecar un peu, en tenir l'obligació d'aixecar el peu al talonador, fa que els altres tinguin una oportunitat de guanyar i és el que hem de garantir. Ara, si el mig de melee la fica directament als segones, quina disputa justa hi ha aquí? És que no hi ha ni disputa. Aleshores, per això ho hem de tenir clar. Tot el que serien entrades i empentes anticipades fa que ja condicioni aquesta disputa. Si tu tens una millor posició o empens abans, doncs tens les de guanyar. I això ho hem de tenir en compte per evitar-ho i sancionar-ho perquè no passi. A vegades estàs pendent d'una altra cosa i t'ho perds, doncs és un error com a àrbitre. Però hauríem de tenir clar que això pot influir en el desenvolupament de la melee. El wheeling, tot el que són girs o també passos laterals, són tècniques que fan els jugadors o els equips. Recordem, el gir és correcte, però si estic avançant. Si estic avançant amb els clarament i vull girar una mica la melee per tenir una millor sortida, és una acció correcta. El que no puc és directament fer girar fent passos laterals per fer que aquesta melee surti malament, tant atac com defensa. Amb això hem guanyat molt que en els últims anys va canviar el fet que quan girava la melee canviava la posició de l'equip. Ara això va canviar i segueix introduint el mateix i ha reduït els girs, però no treu que encara s'estigui fent. Després hi ha tota una sèrie d'accions. Ens hem centrat molt en els piliers, l'entrada, l'empenta, però hi ha moltes altres accions incorrectes a tenir en compte que estan al reglament i que com a àrbitres també les hem de tenir en compte. Per exemple, tot el tema fora del joc, els mitjos de melee, que tant des de les categories de formació com a divisió d'honor A, hi ha mitjos de melee que no saben les línies de fora de joc que tenen, si es poden col·locar una banda o l'altra, si poden anar per aquí o per allà, i a vegades hem d'estar fent feines d'explicar el reglament en un partit quan no toca. Vull dir, el jugador ha de saber les normes. Dir que el fora de joc, dir que els agarres dels terceres línies que es deixen anar abans o no. Una altra cosa que està passant molt és els flankers que agafen el flanker contrari, que normalment passa al costat que tu no estàs i costa de veure i és una acció que el que fa simplement és generar problemes entre els jugadors i frustracions, perquè que t'agafin quan vols sortir ràpid o tal, doncs és una situació que no agrada a ningú, crec. Qui decideix agafar l'altre? El jugador o la jugadora. Si no ho féssim, ens estalviaríem problemes. Si nosaltres com a àrbitre ho detectem, doncs què hem de fer? Doncs ho hem de sancionar, perquè és que si no pots acabar generant problemes. Són aquestes faltes tontes que l'únic que fan és embrutar el partit. I hem de tenir clar aquestes accions. I com això hi ha altres tipus. I per últim, hi ha tantes faltes a la melee i tants tipus de faltes que a vegades hem de tenir molt clar quines són cop franc i quines són cop de càstig. I a vegades et fas una mica un lío, perquè si juga amb el túnel, amb els peus o tal, o aixeca la pilota o amaga, a vegades hi ha una mica de lío. Com a àrbits tenim el deure de saber correctament el reglament. I normalment les faltes tècniques seran cop franc i les que són un risc o potencialment perilloses seran cop de càstig. Pot ser un baremo per tenir-ho. Però és que a part després hi ha una cosa que també parlarem, que és l'escalat, que també si un equip va repetint faltes,
ja World Rugby fa uns anys va donar una mica d'ordres de dir, bueno, jo no puc estar pitant cop franc cada vegada que l'equip introdueix malament. Hauré d'anar augmentant la sanció i a vegades aquest escalat ens costa una miqueta. O també detectar faltes intencionades. Si és intencionada, potser s'ha d'endur una targeta groga o, si és molt perillosa, una targeta vermella. Aleshores, també com a àrbits hem de tenir clar adequar les sancions al que està passant. No oblidant amb el tema seguretat, que ens ha de ser més directes, i si alguna cosa és provocada i és intencionada i hi ha un risc, doncs només amb un cop de càstig potser no n'hi hauria d'haver prou. I a vegades potser ens costa acabar sancionant com toca aquestes situacions. Anem a veure tres vídeos que expliquen una miqueta situacions d'aquest tipus, no totes, perquè ens hi tiraríem 2 hores. Clarament, la pilota encara no havia entrat, el mig de melé està allà per posar-la i els blancs empenyen. Clarament, és molt fàcil, s'ha vist molt clar, no queda un altre que pitar cop franc. Anem a la segona. Veureu la disputa del groc. Countdown 5.5 minutes on the clock as Ali Price, injured in that Rugby World Cup against Ireland, restored to the fitness of his guy. Fins ara, per aquí un moment, tiro només que veieu la foto. Aquí, potser el negre, el seu agarri no seria correcte del tot. Ho hem de pitar immediatament? No. No és la consigna que ens donen. Hem de veure què passa. Com no acaben caient per aquesta acció, ara veureu l'acció del groc i sobretot el peu aquest d'aquí com fa aquest pas lateral per empènyer cap a dintre i cap a dalt. I és la falta que la sanciona malament l'àrbit, els dona cop de càstig a favor de grocs, però hauria de ser al revés. El peu i com empeny cap a dintre, l'àrbit aquí s'equivocaria. I aquesta és de gir, molt clarament un equip que empenta bé, està a vol entrar a marca i els blancs s'acabaran anant de costat per evitar-la i l'àrbit molt bé pren la decisió que tocaria. Y puede seguir perdiendo hombres si continúa cometiendo infracciones. Landa juega la pelota empenta correcta. Aquí els blancs se n'han anat i l'àrbit assaig de càstig i ens evitem problemes. Podria pitar cop de càstig, vinga, tornem. L'altre equip demana melé, tornem. No, directament. Estan avançant. És clar que anaven a fer un assaig de càstig. Si no fos clar, si la melé estigués estabilitzada, potser no seria assaig de càstig, però aquesta que està avançant clarament, assaig de càstig sense dubte. Anem a la seqüència d'entrada. Aquí sí que és totalment responsabilitat nostra, i així ho expliquem als àrbits, que han de fer una bona seqüència d'entrada. Han de seguir el protocol, perquè al final és un protocol. I és més, si el fem bé, és més fàcil que la melé acabi bé. Si el fem malament, és molt possible que acabi malament. Aleshores, ho tenim molt clar que hem d'actuar en aquesta seqüència tal com toca. L'important és entendre que una veu de l'àrbitre ha de provocar una acció dels jugadors. I fins que no la fan, no puc passar de fase. El que se'ns demana és que la cadència sigui, que sobretot no sigui ràpida. Perquè jo no puc dir 7 després del bany quan encara no estan agafats. Si jo dic bany, s'han d'agafar i un pilar, pel que sigui, no troba l'agarri, ara les samarretes quan tan apretades costa una miqueta, si dic 7 ja tenim un problema. Potser he d'esperar una miqueta. Això potser al nivell parlàvem amb un entrenador i deia, és que jo entreno perquè s'agafin ràpid i per què he d'esperar? Però això ja és al nivell. Nosaltres aquí, per seguretat, el que hem de fer és la seqüència que cada acció meva, cada veu meva ha de ser una acció del jugador i anar complint. I sobretot, si veieu que va molt ràpid, algun problema té l'àrbit, perquè no hem de tenir pressa. Si durant la seqüència hi ha incorreccions clares i òbvies,
només ens queden dues coses. O sancionem o repetim la melee. Però no podem continuar amb una melee quan veiem o posicions incorrectes o garres incorrectes flagrants o que ja estan col·locats en angle. Ara veurem una mica el checklist que fem, però en teoria només hem de tenir dues opcions. O fem repetir la melee, perquè veiem que anava malament, no tenim clar qui estava actuant malament, o si ho tenim clar, sancionar. No queda una altra. El que busquem en tota la seqüència d'entrada és que hi hagi estabilitat, que la melee sigui el més estable possible. Aleshores, si els jugadors tècnicament són bons, dominen les tècniques, serà molt més fàcil que la melee sigui estable. I tenim un patró de seqüència d'entrada, una bona posició corporal, una força correcta, serà tot molt més fàcil. Per això els jugadors han d'estar capacitats per entrenar a la primera línia, perquè et garantiran estabilitat. Quan un jugador no està bé físicament o no és al seu lloc, generarà problemes. I ens hi trobem molts cops. Que els jugadors no estan preparats i et generen un problema a cada melee. Què necessitem aquí? La distància abans d'entrar, que sigui l'adequada, ni massa lluny ni massa a prop, distància d'un braç, que tinguem clar, un cop l'àrbitre marca el punt, que els dos equips es col·loquin a la distància correcta. Ara no és una llei, després ho veureu a una fotografia, però World Rugby ens diu, podria ser una directriu, que dic que no és llei, però que els talonadors facin servir un peu per ajudar en l'estabilitat. Després en la foto ho veureu i ho explicarem molt fàcil. I aquesta estabilitat potser al principi la tenim, però hem d'esperar a mantenir-la fins que s'introdueix la pilota, que és quan comença la melee. Aleshores, tot aquest procés, que dura uns segons, l'estabilitat ha d'estar en tot el procés. Quins punts marquem nosaltres a la seqüència d'entrada? I en quines coses principalment ens fixem? Quan jo dic crouch, que és ajupir-se, el primer és buscar aquest espai, això és norma de l'any passat, que hi ha d'haver una mica d'espai entre el cap i les espatlles de les primeres línies. Cadascú té el seu espai i el que no puc fer és recolzar-me totalment al meu cap amb les espatlles del contrari. Això és una situació que pot ser potencialment de risc perquè estem aguantant tot el pes del pack de davanters amb el coll d'un jugador. Aleshores, per això es demana que hi hagi una mica d'espai, que ens van dir, a veure, si hi ha un contacte, però no es veu clarament que, a vegades amb l'agarre, sí o sí és que acabes tocant, no per això és falta. Però si veiem realment que el jugador està recolzant el seu pes amb el cap, és el que hauríem d'evitar o repetir o sancionar. El de la posició, si jo ja veig que les espatlles estan més baixes que la cadera, aquell jugador no està correctament i em generarà un problema a la melee segur. Doncs aquí és el moment, en el crouch, per detectar-ho. I que ja no es posin recte. Demanàvem per la disputa justa que empenyin recte. Si jo ja començo de costat, molt recte no crec que empenyi. Per tant, buscar aquestes situacions. Ja dic, a vegades això és simplement detectar i et pot servir per saber quin jugador pot generar un problema. Aleshores, és important veure aquests punts. Quan diem bind, que és agafar-se, l'important és que els dos equips tinguin una alçada que es pugui fer l'agarre. A vegades tenim un problema que, si un equip baixa més i l'altre baixa menys, però en el bind veureu que s'estabilitzaran. I si realment no es poden agafar, doncs aixequem i els diem a un i a l'altre que trobin a la postura que arribin al mig. I ara tothom em dirà, jo si vull anar baix, ningú ha de baixar. L'altre equip ha de baixar. Al final és, volem jugar o volem discutir-nos per estar més amunt o més avall? Hem de trobar un punt mig, perquè si no, no juguem. I és així. I ens podem posar farrucos i sí, teniu tota la raó, que jo estic a aquesta alçada, hem de fer perquè la melee jugui. Aleshores, preneu vosaltres les vostres decisions que creieu sobre aquest tema. L'important és que l'agarre no sigui el braç, i ho veiem moltíssim. Hi ha un agarre al braç, no vol dir que sigui... O sigui, el reglament et diu que t'has d'agafar o al costat o a l'esquena, no al braç. I a l'axila també ja és un problema. També aquí una cosa, a vegades corren per allà coses que
No, agarres largos o presa llarga i així ens estalviem problemes. En lloc del reglament, diu que les primeres línies s'han d'agafar llarg. Mentre sigui al costat o a l'esquena, cap problema. Que no sigui al braç ni a l'ombro, que em generarà molta inestabilitat. I ja estic buscant com guanyar l'adversari i d'una manera no correcta o no justa. Però hem de detectar això, que no agafen el braç. I aquí, en el bany, jo ja hauríem de poder detectar i saber que sobretot, els números 1, que no tirin cap a baix, i això ja, si veus un colze a baix, no vol dir que estigués tirant cap a baix, però és un indicatiu que potser voldrà tirar cap a baix el seu oponent. Aleshores, jo li puc demanar que pugi el colze, que el tingui paral·lel a terra i així, com a mínim, la sensació no serà que enfonsi. Que és el que veien en els vídeos abans dels colzes, que es queixa el tercera sempre quan mira el colze del Pilar, que és el que tira cap a baix, quan era el del seu equip el que el tirava cap a baix. Aleshores, el colze no vol dir que sempre el que estigui a baix vol dir que està fent falta, però si el poses amunt ningú et pot dir res. I per últim, que el 3 no enfonsi. El que hem dit del colze molt a dalt o aquesta posició, sobretot també passa molt quan els peus els tenen molt enrere, aquesta hiperextensió, posant molt el pes cap endavant, és una situació potencialment que farà que la milé s'enfonsi. Aleshores, detectar aquesta posició per evitar problemes ja en el bany. I el 7, l'entrada, el que hem vist abans al vídeo de no entrar abans, ja no es veu tant, però sempre tot torna, és que no embasteixin, que sigui una entrada correcta. No vol dir que els jugadors no han d'entrar fort. Jo puc entrar, però no allò com abans d'arrasar amb tot. Vull dir, hi ha una entrada i això també ha generat un problema, que és que a vegades hi ha equips que es deixen anar. Saben que l'altre equip entra fort, doncs jo em deixo anar. Això també em suposa un problema. I a vegades no és fàcil de solucionar. Quan un equip es deixa anar, si ho veus clarament, sí, però a vegades és que l'altre equip tampoc ha d'empènyer més enllà del punt de la marca. Ens ha de fer reflexionar perquè a vegades costa veure les coses. El hit and chase, que és aquesta tècnica d'entrar fort i recol·locar-se, com ja fer una mica de passos per tenir millor col·locació, hem d'intentar evitar-la, detectar-la i evitar-la. I parlàvem abans que tota la seqüència necessita estabilitat i el que necessitem, a vegades en el set, els piliers necessiten recol·locar els seus peus per trobar aquesta estabilitat, permetre. La milé no és una cosa estàtica, és una mica dinàmica. Sí que la seqüència en el crouch i el bind és bastant estàtic, però en el set, quan entren, hi ha aquest moviment cap endavant i a vegades necessiten recol·locar-se. Això és correcte, sempre que no vagi més, sempre que no sigui això un hit and chase o et faci entrar abans o empènyer abans d'hora. Anem a veure un parell de vídeos sobre aquestes situacions. La primera és del contacte del cap amb els ombros del contrari. That's a big strong front row. CO, Pelota now. Tupo. El groc ja ha vist l'àrbit que està totalment tocant, ja li pita directament i fora. Aquí veureu el pilier com entra abans fa contacte i també li diu fora. Són situacions que diu, anem a jugar una milé, que si ja no complim les normes, sanciones i fora. Què hem de fer? Aixecar? No, repetir, escolta, que no has de tocar, no. Hem de saber el reglament i a vegades generem joc sancionant i fora. Ja passen dues coses. Ara veureu que l'equip atacant també pot anar de costat, que és molt clar aquí. Ho tornaré a posar. Primer, si escolteu, pujaré una miqueta el volum i veureu el que dèiem del hit and chase, que és entrar i a vegades els equips pot anar al 1, 2, 3, 4, que pot ser indicatiu que estan ja empenyent abans d'hora. Això una. I la segona cosa que veureu és que els volen mantenir rectes, empenyent cap endavant, i veureu els peus dels liles que se'n van lateralment per provocar una situació d'un gir incorrecte.
S'han sentit els números i ara veiem com els blaus estaven rectes. Al final, clar que acaben girant, però perquè ho han provocat els altres. L'àrbit pita a cop i és al revés. I això és el que dèiem del peu del fre dels talonadors, que seria aquesta posició que amb el peu els hi serveix d'estabilitat per aguantar una miqueta la pressió de tots els davanters que tenen darrere. El reglament et diu que quan la melé comença, ningú peu pot estar per davant dels peus dels piliers, però fins que no entren, aquí en el Vine encara dona temps, però abans del set, o sigui, just en el set, pots retirar-lo i ja et dic, això no és reglament. És simplement World Rugby diu, escolta, aquest peu del fre pot servir per ajudar a l'estabilitat. Si a vegades hi ha milers molt inestables, podem dir, escolta, com veieu de ficar el peu? Si ens pot servir per millorar, doncs això que hi guanyem tots. Últim punt sobre la filosofia de la melé. La melé. El partit a vegades va per una banda i les melés per una altra. És com un partit dintre del partit. I això com a àrbits ho hem d'entendre i ho hem de respectar. Hem d'entendre aquesta lluita en contacte que tenen les primeres línies, els dos packs de davanters, tota la psicologia que hi ha, de guanyar l'adversari directe. I això és important que ho sapiguem i, sobretot, com a àrbits, hem d'acceptar aquest compromís que suposa ser el jutge d'aquesta lluita. A vegades, perquè no dominem el reglament o no tenim tanta comprensió del joc, és una fase que ens costa i ens fa una miqueta fugir-ne. I al contrari, el que hem de fer és anar a cada melé a fer-ho el millor possible i no anar amb por ni amb estrès, que a vegades tots els àrbitres ens pot haver passat, perquè sobretot si no hem jugat allà davant costa molt entendre la manera de fer dels pilars, però a base de formació i de fallar-la molts cops i d'equivocar-te, vas aprenent una miqueta. Mai en saps prou, però sobretot l'important a nivell arbitral és no fugir d'aquest compromís i anar a enfocar-ho a fer la teva feina. La teva feina, només la teva feina, però la teva feina. I per fer això hem de delegar responsabilitats. La melé no és només responsabilitat de l'àrbitre. Que les melés vagin bé és responsabilitat de l'àrbitre. És responsabilitat d'entrenadors, jugadors i l'àrbitre en la seva mesura. I si l'àrbitre ho vol fer tot, malament. Aleshores, al final ho hem parlat abans amb la disputa justa. Les úniques eines que té l'àrbitre és o sancionar o fer repetir a vegades. Les faltes, si són, les haurem de pitar. I no queda una altra situació. Per això és important que els jugadors entenguin que, si tu no t'agafes bé, el que està generant un problema ets tu. Després l'àrbitre té la responsabilitat de dir si allò és falta suficient o no, si és risc, si ha de ser una falta més greu, si ha de ser targeta o no. Però el que ha de fer les coses bé són els jugadors i utilitzar les tècniques correctes. I quan vulguem parlar amb els jugadors, fer-ho de manera efectiva. Jo, en general, sempre poso que quan la nostra comunicació com a àrbits sempre ha de ser efectiva. Què vol dir? Que el missatge que jo vull transmetre arribi on ha d'arribar i tingui una conseqüència. Si no, no és comunicació. Si no, aleshores és parlar per parlar i és soroll de fons. I és una cosa que hem d'evitar. Aleshores, quan hem de parlar amb les primeres línies, hem de fer servir un vocabulari que s'entengui, fàcil, concís, i que no, sobretot, jo aquí la reflexió que jo feia era, sobretot, no pontificar. O sigui, jo no aniré mai a una primera línia a explicar-li com s'ha de col·locar. Si ell ha fet milions de milers més que jo, potser amb alguna categoria de formació i tal, nosaltres no hem de fer d'entrenadors com a àrbits. Els entrenadors sou els que feu d'entrenadors. A vegades et trobes situacions, com deia abans, de jugadors que veus que no, li pots donar un petit consell, una petita cosa, per ajudar al desenvolupament del partit. Però no venir a pontificar i no, perquè esto así, no. Hem de dir les coses
clares, concises i que el missatge arribi i tingui una conseqüència. I si la diem, l'hem de complir. Jo per això ja a les xerrades prepartit ja no dic res. Vull dir, és millor... Yo esclavo de tus palabras y amo de tus silencios, no? Doncs és una miqueta això. Si les primeres línies ja saben el que ja saben com és la seqüència d'entrada, jo no els he de venir a explicar res nou. Si hi ha un canvi de regles o alguna cosa especial, sí, però si no, tira milles. I com a àrbits, ho hem dit abans, hem de fer que les nostres decisions siguin comprensibles. Això és a vegades el que sembla el més fàcil des de fora, però és el més difícil des de dintre. Perquè a vegades, la Milé crec que el problema que té, o que tenim com a àrbits, és que passen moltes coses en molt poc temps. Hi ha molts jugadors implicats i moltes possibles faltes i moltes situacions que a més són problemàtiques i de seguretat i et fan estar més alerta i deixes de mirar unes coses per mirar unes altres i a sobre al mig de mirar l'ha de posar bé i si estàs sol, que pites sol, doncs està clar que si estàs en un costat, el problema te'l generen a l'altre costat de la Milé i què pots fer-hi? Canviar de costat. Llavors, quan canvies, els que et fan mal problema són els on estaves abans. Aleshores, són situacions difícils. I si realment no entens una miqueta de Milé, doncs se't poden complicar. Però, bueno, el que dèiem abans, és la nostra feina i hem d'acceptar-ho i una em surt malament, però la següent Milé ho he d'intentar tornar a fer igualment de bé. No puc defugir-ne. El que se'ns ha de demanar és que el que és clar i obvi, com a tots els altres aspectes del joc, ho sancionem. Les faltes clares i òbvies s'han de sancionar o donar avantatge, però indicar que aquesta falta ha existit. No mirar cap a una altra banda, que això és una de les coses que hem d'evitar, de dir jo no he vist nada i tiro milles. No. El que és clar i obvi se sanciona i fora. Hi ha totes aquestes situacions que veureu un parell de vídeos quan la Milé s'enfonsa, que també ho van canviar no fa molt, que si la pilota estava disponible i s'enfonsa, es podia seguir jugant, per no fer repetir la Milé i tot el rotllo. Però hem de veure quan es pot seguir jugant i quan no. Ho veureu molt bé en els vídeos. I ja ho hem parlat abans, però tot el tema de l'escalat de les sancions. Si jo soc el jutge de la Milé i hi ha faltes que es van repetint, ja no puc quedar-me amb un cop de càstig o un cop franc i repetir-ho. Si es van repetint, hauré d'augmentar el grau de la sanció. I si hem de treure targetes, doncs s'han de treure targetes. Clar, jo no soc partidari que els partits acabin sempre amb moltes targetes grogues quan són partits que no tenen cap problema. Però és que si no fem la nostra part cadascú d'evitar fer faltes i sobretot faltes perilloses, doncs tenim un problema. Nosaltres tenim clar que a nivell de joc brut hem de tenir tolerància zero amb el joc perillós. Tot el que és contra la seguretat hem de tenir clar que no ho podem deixar passar. Però això també implica que els jugadors i els entrenadors anem amb la mateixa línia. Si no jo vull intentar-ho fer-ho molt bé, però si cada Milé hi ha un tio que està enfonsant, doncs clar, l'he d'anar fora. I si entra el següent i segueix enfonsant, doncs acabarem jugant amb Milés no disputades i amb menys jugadors. I més ara, tal com està el reglament, es complica més, perquè si provoques Milés no disputades, has de treure un jugador, més si potser ha sigut per una groga, doncs estàs jugant amb 13. I són situacions complicadíssimes. Anem a veure aquests vídeos. Primer els dos de pilota, si és jugable o no jugable quan s'enfonsa la Milé. La primera és correcta. Get the ball out. Hi ha hagut una bona lluita, una bona disputa, s'han mantingut allà, la pilota s'ha guanyat pel talonatge, estava disponible i després cau. Cau sense que ningú sigui culpable. Aquí és on podrien deixar jugar. I ara, pel contrari, veureu l'altra situació. Abans que hagi entrat la pilota ja està caient la Milé. En aquest cas, no s'hauria de deixar. I és més que hauria de ser cop de càstig del vermell, que fa aquest cranking, que és enfonsar cap a baix, és el que provoca l'enfonsament,
doncs hauria de ser falta del vermell. No haurien de deixar jugar aquesta melee. I després, dos temes a nivell de disputa que veieu que no podem pitar tot. Veureu una situació d'una melee on l'agarri no és perfecte, però els dos equips lluiten bé, no haurem d'anar a pitar immediatament tota falta. Aquí. El colze està una mica amunt, però com s'agafa bé al costat, hi ha una lluita, hi ha una disputa correcta. Vull dir, com un exemple de que no s'ha de pitar tot. I per últim, pujaré una miqueta el volum, perquè és el tema de comunicació, el que dèiem de ser concís. És una melee que ja s'ha enfonsat un cop, o no, la primera empenta cap a dalt, la segona, que és la que veiem, s'enfonsa, i l'àrbit agafa el jugador i li diu clarament el que creu que passa i com procedirà. Exeter lead this pool. Sale Sharks on second, Glasgow Warriors on third with 4 points. La Rochelle on the bottom with clarament enfonsa a l'1. Two opening losses. This is a big game. Another penalty, says Luke Pearce, and second blast means that there'll be a yellow card here. Let's listen in. No discussion. 2 penalties that are clear. First one standing up, the second one folding in half. If you do it again, he'll be yellow carded. Li diu, la primera l'has aixecat cap amunt, la segona l'has enfonsat. Si torno a veure, et trec targeta groga. No som molt partidaris d'amenaçar d'aquesta manera un jugador, perquè més que res, l'àrbit es pot posar en un jardí. Perquè si tens molt clar i domines la melee i saps qui fa falta, ok, però ho has de tenir molt clar, has de ser molt bo. I perquè el que no podem dir mai és si la melee s'enfonsa serà falta teva, perquè aleshores l'altre pilar què farà si és una mica llest i una mica tal? Doncs enfonsar l'altre pilar. Són situacions que hem de saber. L'important és com es dirigeix el jugador, dient la primera has fet això, la segona l'altra, fent entendre que sap el que està passant i passar-li sobretot la responsabilitat al jugador, que és l'objectiu a nivell de World Rugby, que els jugadors es facin responsables de les melees. Anem a l'últim punt, ja seria un resum a nivell global, una diapositiva. Havent vist tot el que hem parlat a nivell des del punt de vista de l'àrbitre, jo faria aquí una mica de conclusions i coses que demanaria al rugby català per millorar tots. El primer és que entenguem que les melees són responsabilitat de tots, no només d'àrbitres o de jugadors. Tothom té la seva part de responsabilitat i si ho fem tots bé, les melees aniran molt millor. I és un tema de fer-se responsable. Si a mi em toca entrenar el jugador perquè aguanti bé la melee, l'he de dotar amb els exercicis tècnics que calen, amb la preparació física adequada i saber afrontar les melees com toca. Com a àrbitre, tenim molta responsabilitat, fer la seqüència d'entrada correcta, saber detectar les faltes clares i òbvies, tot això ho intentem fer. I aleshores és afrontar la responsabilitat i això ens ajudarà a tots. Perquè al final un punt que creiem molt important és que hem de prioritzar sempre la seguretat. O sigui, la seguretat ha de ser un punt clau per tot el rugby i no tot és guanyar. I és molt important fer les coses bé, segures, i si a sobre guanyem, perfecte. Però no voler agafar dreceres per aconseguir victòries. Tothom ja sap de què parlo. I per això hem de ser honestos. Nosaltres com a àrbitres hem de fer autocrítica i si fallem, doncs ho fallem i sempre amb l'honestedat per davant. No pitar malament a propòsit. Intentes fer-ho el millor possible i si veus una cosa, afrontar-la i no mirar cap a un altre costat. I aquí crec que tots també hem de ser honestos. Si jo no vull que un jugador faci faltes, potser no li he d'ensenyar a fer faltes. Ja sé que això és un tema difícil, però que és important i sobretot la formació dels petits. Per exemple, un exemple d'una situació que ens passa. En sub-12
les melés no s'empeny, la pilota s'introdueix, però sí que els talonadors poden disputar la pilota. I estan acostumats alguns a llançar molt la cama per intentar recuperar-la perquè el reglament els hi permet. Què ens estem trobant? Que quan pugen a sub-14, ells segueixen fent el mateix. Ells, quan veuen la pilota que entra, encara que no he introduït jo llanço la cama i a veure si la puc guanyar. I això ens genera unes situacions potencialment molt perilloses perquè el que està fent és tirar-se amb els peus per davant a intentar guanyar una pilota, però fent una situació que pot ser d'enfonsament de la melé, a més quedant-se en una posició molt dolenta. Sobre això, a vegades potser com a àrbitres no ho hem sabut veure i pot generar problemes, però és que també com a entrenadors ho hem de saber detectar i canviar-ho i explicar la tècnica correcta. I ens estalviem un possible problema. Per tant, és imprescindible que ens seguim formant, que això cada cop va evolucionant i s'aprenen coses, cada any surten coses noves i no ens podem quedar parats. Vull dir que això és formar. Nosaltres com a àrbitres hem de seguir formant els nostres àrbitres, els que comencen categories de formació perquè vagin aprenent, però fem reunions, fem coses, no pots dedicar tot el temps que vols a parlar de melé només, hem de parlar de moltes altres coses i no sé, ara que ens hem acostumat a aquest tipus de sessions en videoconferència, potser ens obre una possibilitat de formar-nos més i millor i d'una manera més global. Però bé, està per veure. I per últim, una mica una idea així que deixo a l'aire, que és, ostres, potser hauríem de tenir una manera de saber que un primera línia està preparat per jugar. El reglament abans et deia que per tu jugar de primera línia havies d'haver estat entrenat per aquesta posició. Ara no sé si això em sembla que ha desaparegut, però la idea és la mateixa, que és que només pots jugar a primeres línies que està marcat com a primera línia. I a vegades ens hem trobat situacions que hem posat un jugador que no està preparat en una primera línia i tu com a àrbit no pots fer-hi res. En el sentit que si tu com a delegat marques una primera línia, qui soc jo per dir-te que no ho és? Jo no soc entrenador. Això és una responsabilitat de l'equip i crec que potser seria bo que la gent comencés si jo soc primera línia, que exigir que m'entrenin com cal, que tinc les condicions per fer-ho correctes i jo, ara parlo com a àrbit, jo també he d'assegurar-me que els àrbitres saben els mínims per enfocar una melé. Aquí, ja ho dic, tothom té la seva responsabilitat. Bé, fins aquí això. Us deixo per acabar una mica amb un toc d'humor una anècdota del Nigel Owens. A veure si ho veieu bé, si no us la passaré el vídeo, però és correcte. Ell li fan una pregunta en un xat d'aquests sobre les melés, sobre si les melés està traduït a sota, si és fàcil o difícil les melés, a veure la resposta, i després explica una anècdota d'un partit d'Irlanda que està força bé. Eminder says, does any referee truly understand the dark arts of the scrum and which player was the best at getting away with it? We do understand the scrums. The better referees understand the scrums, definitely. Look, sometimes the scrum collapses and you don't know what. I honestly don't know who took that down, and that's when you reset the scrum. But most of the times, the better referees, they will know what's going on. The best one was, I think it was Munster against Connaught. Every single scrum went down. It was my first game in Ireland, pretty much. You had Alan Quinlan shouting from the back row, blaming the Connaught front row. You had Ronan O'Gara running in and pointing out who it was. You had the Connaught scrum half telling me it was the Munster front row. Everybody's having their say. And I just blew the whistle and I said, right, boys, that's enough. That's enough now. At the moment, there are about 20 referees on this field. And Peter Cloworthy, who was the one who was taking the scrums down, he turned to me and he said, yes, he said, and you're not one of them. The claw hath spoken. I wasn't one of them. So then for the next 4 scrums, I penalised him. He got the message. Quite right too. The man with the whistle has the last laugh. Bueno, molt bona l'anècdota. Ok, doncs això està tot. Anem amb les preguntes. Marc, estàs per aquí? Sí que estic. El Jordi Villalande tenia un comentari i pregunta que et volia fer. Jordi, quan vulguis.
Hola a tothom, hola Marc. Hola. A veure, el tema és molt complicat. És que a més has anat a tocar amb els dos webinars que has fet els 2 punts més complicats d'arbitrar. Són la breakdown i la melee. En tot cas, era una pregunta, més que una pregunta, com una suggerència. Crec que s'ha fet en algun moment. La pregunta anava una mica entorn a si creus que els àrbitres estan prou formats amb la tècnica de la melee, especialment aquells àrbitres que no han jugat a la delantera, que no han format mai una melee. No? Vull dir, tenir una visió reglamentària, però possiblement falta una formació tècnica en quant a entendre els mecanismes o com funciona la melee o com es treballa. No? Igual que tu ens dones la visió aquesta, si no seria bo que d'alguna manera fer un quid pro quo i d'alguna, no sé si d'alguna comissió tècnica de la federació o algun entrenador i tal, fes una mica de formació, una mica en quant als aspectes tècnics de la melee, no? Per intentar entendre-ho. Tot i això, segueix sent complicat, perquè per mi mateix segueix sent complicat. Jo no entenc moltes vegades les decisions que es prenen en melee, però és que no les entenc ni a l'àrbitre ni als meus jugadors mateix entenc. Però bueno, intentar una mica fer aquest quid pro quo, una mica de feedback entre àrbitres i tècnics, de buscar uns aprendre la visió reglamentària, els altres aprendre la visió, tenir una visió més tècnica. Totalment d'acord, Jordi. Jo ho veig igual i si fixes la presentació que estava en aquest camí de dir, escolta, que això ho hem de millorar tots, que tothom ha de fer autocrítica, crec que tots hem de fer autocrítica, els àrbitres tenim molta feina a fer aquí i està clar que ens hem de formar més. I ja et dic, quan tu comences a fer d'àrbitre, el curs, per pitar categoria de competició, si no els que es queden a escola de rugby, són 16 hores que fem. Amb 16 hores, quantes donen de melee? Una? No és suficient, però és que hi ha tantes coses que no puc fer un curs només de melee, per entendre's així. Està clar, està clar. Però està clar que estic totalment d'acord amb tu i és un punt de dir, escolta, aquí tots hem de posar la nostra part per millorar aquest tema, aquest aspecte. Sí, vull dir que estic totalment d'acord, no puc dir res més. Molt bé. Jo mateix m'ofereixo, suposo que d'alguna manera buscar algun mecanisme de connexió entre la part tècnica i la part, diguem-ne, arbitral, els col·lectius d'intentar treballar junts o de... És que aquest punt és complicat, perquè són dues visions molt... La visió reglamentària i la visió tècnica són complementaris, però alhora, com no es treballin junts, no sé. Jo, com a mínim, m'ofereixo, sí. Nosaltres, això s'ha de fer bé, hem parlat molts cops amb el Manyo, que li tinc molt respecte, havia parlat també molt amb el Roger Ripoll i el Vasco el tens per aquí, saps que a més de primera línia hi ha uns quants. Moltíssims, i de fet i tenim companys que són àrbitres que són primeres línies i molts cops, quan a les sessions parlem de melee, doncs ells ens donen el seu punt de vista que és molt valorat perquè saben el que passa. Però tot i així, és això, necessitem més una qüestió de temps, de dedicar-hi més temps. Vull dir, la melee és una cosa molt important, però és el que deies, no és l'únic important. Vull dir, potser hem centrat una miqueta més en el breakdown per tenir clar aquest concepte, perquè hi ha molts més placatges en un partit que melés. I a vegades tires més la muntanya, la cabra tira pel monte, no? Però de melee cada any fem formacions, fem reunions i una cosa que es va intentar també nacional és que vingués un entrenador i explicar, però s'ha de fer bé. O sigui, l'important és que es faci bé, que s'expliquin bé, potser començar amb poca cosa, parlar de les posicions, el que dèiem de les posicions, dels agarres de primera línia i d'aquí anar construint i anar més. Anar una miqueta solucionar la seguretat per acabar, al final, acabant comprenent la filosofia de la melee, que seria una mica l'ordre en què ho fem. Però bueno, te cojo el guante i ho tindrem en compte. Gràcies. Molt bé. Hi ha una altra pregunta a l'Alejandro. L'equip que no introdueix la pilota està obligat a talonar, a treure el peu? L'equip que no introdueix la pilota no té... O sigui, tu pots guanyar la melee per empenta.
Ara, el que està obligat a treure, o sigui, el talonador està obligat, de l'equip que introdueix, a llançar el peu. Està obligat. L'altre equip no. Ara, si tu comences a guanyar la melee i vols talonar-la, o sigui, sense haver introduït, cap problema. Però tu pots guanyar la pilota per empenta. Vale, doncs ja està. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies, Marc, i moltes gràcies a tots i cuideu-vos molt.